Bueno, jo vaig posar com a títol això, cap a on va el feminisme, no? Perquè no sabia quin títol posar. O sigui, quan et demanen un títol generalment falta molt temps per la conferència i vaig pensar en un títol així molt general, podré dir qualsevol cosa. Però sí que és veritat que jo, com deia abans, parlant amb la Milagros, m'inscric, em trobo més còmode dintre del feminisme de la diferència. Em pregunto de totes maneres què ha de fer el feminisme encara, per on hauria d'anar, i quan dic el feminisme entenc una política feminista, sobretot, és a dir, que si no hi ha política, finalment només hi ha teoria i no hi ha una realitat que canvi, que intenti canviar les coses. Què hauria de fer per progressar? I per progressar quan cada vegada és més difícil fer-ho, perquè és molt fàcil progressar quan s'ha de fer tot, però quan ja s'han fet bastantes coses i els canvis són més de matís, aleshores resulta molt més difícil formular quins han de ser aquests canvis i dir de quina manera s'ha d'actuar perquè aquests canvis siguin reals. Jo volia partir d'unes afirmacions que fa una col·lega, i sobretot amiga meva, que és l'Amelia Valcárcel, que aquesta és una feminista de la igualtat, recalcitrante, podríem dir, o sigui que no estem, ella i jo no estem d'acord en moltes coses, però bueno, fa poc li vaig fer una ressenya del seu últim llibre, que és El feminismo en el mundo global, i volia agafar com a punt de partida alguna cosa que vaig dir allà i alguna cosa que diu ella en el seu llibre per fer la proposta que jo volia fer. El que fa Valcárcel en el seu llibre és assenyalar 3 etapes del feminisme, o 3 oles, ell diu la primera ola, la segunda ola, la tercera ola. La primera és la de la il·lustració, és la primera crítica d'algunes, molt poques pensadores il·lustrades, a l'intent il·lustrat de construir un món més lliure i més igual. La segona ola és la del sufragisme, i per tant les primeres reivindicacions i les primeres conquistes que es fan per part del feminisme a favor de la igualtat, i la tercera ola és en la que estem nosaltres ara. Què hem de dir des de la nostra situació actual, segons Valcárcel? Ella pensa que hem de seguir criticant el pensament liberal perquè defensa un fals universalisme i un fals individualisme. D'aquí ve la meva qüestió anterior. Protestar per l'universalisme i protestar per l'individualisme que s'ha defensat des de la modernitat i des de la il·lustració potser no ha de voler dir rebutjar l'universalisme i rebutjar l'individualisme, perquè finalment l'individualisme és la llibertat. Per què? Perquè amb la idea que tots els homes neixen lliures i iguals, que és la base de totes les declaracions de drets humans, les dones no hi eren. O sigui, en la primera declaració, en les primeres declaracions, les dones no hi eren. Però el que s'ha d'aconseguir, diu Valcárcel, i això és el que jo deia fa un moment, és que totes les dones puguin arribar a ser individus de ple dret, és a dir, que siguin persones, que siguin subjectes de la seva llibertat, encara que això pot semblar una contradicció, perquè subjecte i llibertat de vegades pot ser contradictori, però que arribin a ser individus. D'alguna manera, aquí, el que per part tant de Valcárcel com de la Celia Amorós, que està molt lligada també en aquesta mena de pensament, s'està descartant i s'està rebutjant i s'està criticant, és la inclusió de les dones en un col·lectiu com nosaltres les dones. Quan siguem capaços de superar aquesta expressió, nosaltres les dones, podrem parlar com individus, podrem parlar com
subjectes del que nosaltres volem dir. Mentre necessitem el paraigües d'un col·lectiu, encara no ho podem fer així. Què seria, a partir d'aquesta crítica, què seria una democràcia realment feminista? Una democràcia realment feminista, i ho dic amb una altra frase d'Amelia Valcárcel, seria pensar normativament, és a dir, fer normes, perquè no podem viure sense regles, sense normes, pensar normativament com si el sexe no existís. Ell ho diu literalment així. O, dit d'una manera més provocativa, a ella li agrada ser provocativa, poder afirmar que les dones som homes. Això pot semblar escandalós, suposo, des de segons quines teories, però vol dir, una mica és, el que passa que Amelia Valcárcel mai fa servir la teoria queer, però és una mica eliminar aquesta diferència home-dona, perquè realment la dinàmica cap a la igualtat ha portat a voler identificar, a voler equiparar les dones als homes, i la qual cosa no ha repercutit en una afirmació de la llibertat de cada persona o de cada individu com a tal. La democràcia feminista serà un fracàs mentre tinguin d'existir encara quotes per la paritat. Per què? Perquè precisament la democràcia paritària a partir de quotes parteix d'aquesta idea que hi ha un col·lectiu que s'ha de fer present, i perquè es faci present se li ha de donar pas com a membre d'aquest col·lectiu, però no pels mèrits de cada persona d'aquest col·lectiu. En el moment en què es pugui establir una democràcia realment equitativa, que jo no en diria paritària, una democràcia equitativa, en la qual el sostre de vidre segueix trencat perquè els càrrecs de responsabilitat estan equitativament repartits per virtut dels mèrits i no per virtut de quotes, seria quan podríem dir que la democràcia és feminista. Perquè això es dongui, i aquí és on jo vull començar, perquè això es dongui hi ha d'haver un canvi en el pensament, un canvi de paradigma, si voleu. Un canvi del pensament que encara no s'ha donat. El feminisme no ha aconseguit tots els objectius que volia aconseguir. Aquest canvi de model, aquest canvi de paradigma, ha de partir d'una convicció que a mi em sembla que avui ja és general en el pensament filosòfic, si més no, que és que no hi ha naturalesa masculina o femenina, hi ha una condició humana, que és la que s'ha de realitzar i que a més es pot realitzar de moltes maneres. I això és una cosa que és molt antiga, que en el Renaixement ja l'havia formulat Pico della Mirandola amb aquella oració per la dignitat de l'home, i que havia dit la llibertat consisteix precisament en la capacitat que té l'ésser humà de construir la seva vida com vulgui, cosa que en els animals no racionals no els hi passa. No poden construir la seva vida. Un gos sempre serà un gos amb els instints d'un gos. Una persona pot fer, pot escollir com vol ser, i pot escollir bé o pot escollir malament. És a dir, es pot acostar, com deia Pico, als déus, o es pot rebaixar a la naturalesa més animal, més salvatge, més irracional. Ara, aquesta idea de que no hi ha una naturalesa humana, no hi ha una naturalesa ni masculina ni femenina, però tampoc hi ha una naturalesa humana, hi ha una condició humana, és una cosa que no s'acaba encara d'assimilar. És a dir, en els llibres de filosofia es diu, es té present en la teoria, però en la pràctica
no sols encara seguim pensant que sí que existeix una naturalesa humana que és com és, som com som,